Problemes del primer món, amb Gemma Ortiz, Pau Roger i Carlos Villafranca. Molt bé, sí. I problemes del primer món des de la vora de la platja? No, clarament no. Molt bé, ens agrada... Podria ser-ho. Podria ASMR. ASMR d'un ventilador que tenen aquí a la llama. Sembla que estiguem al costat d'una avioneta. Ens agrada, sí, sí. A la avioneta del... Digui. Ah, obro. Ah, sí, no, estem bé, És per fer la broma. Tenim l'avi de la llama. L'avi ens cuida, moltes gràcies. Ens dona indicacions per estar fresquets, gràcies. Podríem estar fent el programa des de l'avioneta del Tibidabo, però no, és un ventilador que podríem apagar. No volem morir. Podem apagar, jo ara vaig apagar-lo, seguim parlant. Sí. Ui, però escolta, si obrim mentre... Uf, està fred i tot, ara de cop sembla la sirena, això. No, aparquem l'avioneta? Sí, perquè sí. Avioneta aparcada, ja està. Molt bé. Bueno, què tal? Ja, amb ganes de ritme, vacances. Ritme. T'ha baixat l'espitositat del programa anterior? El programa, sí. Vale. Cafè. Escolteu-lo. Cafè. Sí, va una mica així. Sí, no, però avui és un programa totalment diferent. Totalment. Gens eclèctic com la setmana passada. Totalment, perquè tracta un tema precisament molt calmadet. Mm-hmm. Avui... Parlem de... Cocooning. Cocooning és la tendència a retirar-se a la llar i socialitzar cada cop menys. Cocoon, el mot anglès del qual se'n deriva el cocooning, significa capoll i, com a verb, fa al·lusió a l'acció de recloure's i entendre la casa com un amagatall. Aquest terme fou encunyat als anys 90 per Fabe Popcorn, una cercadora de tendències i consultora de màrqueting. El fenomen s'explica sobretot per l'expansió d'internet i els avantatges que porta en l'àmbit de les compres a domicili, l'oci digital o el home office. Clar, això ara està de moda, no? Cocoon, que significa capullo. Capullo. Sí. Capoll. De fet... Amb la segona O doble. Cocoon. Hi ha un Pokémon que es deia Cocoon. Ah, mira. Cocoona. Que s'ho deia per això. Amigo. Cacuna? Ho he dit bé? Crec que sí. No ho sé. Pues de fet, molts noms de Pokémons venen de paraules en anglès. Fun fact. Parlem de Pokémons. Un altre Pokémon. Parlem de Pokémons. No, és que m'estic recordant de Pokémons. Per exemple, n'hi havia un que era una abella que tenia unes mans així amb... Bueno, unes mans. Ui, aquell unes potes molt. Amb punxes que es deia Beedrill. Bi i drill. I drill de, de taladrar. Ah, clar, és veritat. Has vist? De fet, com que sí, però no. Els Pokémons... Però no hem vingut... Podríem fer un programa de Pokémons. No hem vingut a parlar de Pokémons. No hem vingut. Podríem fer un programa de coses friquis i jo parlo tota l'estona. Em sembla... Ja està. Vale, ara ja pots continuar. El podcast de la Gemma. Vale, problemes gràcies. De la Gemma. Sí, no, hem vingut a parlar de cocooning amb doble O, la segona, que és això, que és quedar-se a casa, recluir-se... I acostumar-se a comprar per internet, a socialitzar per internet, a consumir coses només via streaming, i que, bueno, que s'ha posat com molt de moda amb el confinament. A veure, una mica la força. De moda, si anava a dir-te. Una mica la força. Sí, ens ho han forçat una mica amb calçada. Sí, però és una cosa que ve d'abans. Cocooning imposat. En lloc de dir-li confinament, li hauríem de dir cocooning imposat. Vale, m'agrada. Sí, però quan arriba a ser una cosa preocupant, quan arriba a ser gent que no surt de casa i perd la sociabilització, doncs això pot ser un tema xungo, per molt que ho venguin com a cocooning, la nova tendència en la decoració. Però a mi, o sigui, cadascú fa el que vol. Sí, vull sí, home, faltaria més. I el que vull dir és que si tu acabes fent cocooning és perquè et ve de gust, i si no tens ganes de socialitzar-te, doncs potser millor així. No? Ho respectem. Però jo conec, no sé si és cocooning en aquest cas, però els típics casos que surten al diari de japonesos que... Ara, mira, sí, no? Ara, i ho volia anar conduint i ho has anat directe. Molt però bé, sembla... no estava gens preparat. Això no estava preparat. No, però, no, és veritat, no, és veritat. Però, clar, en aquest cas segurament tenen algun problema mental. Sí, això que això al que tu t'estàs referint són els hikikomori. Ah, mira, papers. Papers. Vols la definició de hikikomori de la Wikipedia? Sí, endavant, jo tinc el diccionari de japonès. Hikikomori,
literalmente apartarse, estar recluido, es decir, aislamiento social agudo, ¿vale? Es un término japonés para referirse al fenómeno social que consiste en personas apartadas que han escogido abandonar la vida social, a menudo buscando grados extremos de aislamiento y confinamiento debido a varios factores personales y sociales en sus vidas. En Japón suele afectar más a hombres que a mujeres. Clar, és que és això, és que és curiós perquè això que es veu com una cosa xunga, com una cosa que fa olor a tancat, a... fa olor a ceba. A brut. A brut. Fa olor a sopes preescalfades, d'aquestes sí. Xungues, i que és força, força... 500.000 japonesos es diu que estan tancats a casa seva. Déu-n'hi-do. 500.000, mig milió, eh? Jesús, milió i quants de... n'hi ha en total de japonesos? Molts. Ok, però... Google. Ok, Google. A ver. A ver, aquí va més. A ver. ¿Cuántos japoneses hay en el mundo? No m'ho sap dir. Tu teléfono no tiene conexión. No, no, no. Mira, ¿cuánto? Población de Japón. El 2019, És a dir, antes de que es morissin tots per Covid. 126 milions. 126 milions i has dit 500.000. 500.000, mig milió de japonesos que estan tancats a casa i que no surten. I això, això sí que es ven com un fenomen preocupant. Clar. En canvi, el cocooning, tu busques cocooning i trobes articles de Mueble, de la revista Mujeroi, o coses com, com molt cookies. I és com... molt cookies. És una cosa molt... casa medida per al cocooning. Sí, sí, tal, això, això ho he vist. Això, aquest article de... és, has d'estar a gusto per al cocooning. No diré cocooning bé en tot el programa. Ja. Cocooning. Cocoonba. Sí, sí, sí. Literalment. Hakuna Matata. El decor, el cocooning, una buena herramienta para sobrellevar un nuevo confinamiento. Ah, molt bé. O més, sí, o més prepara't pel següent, la següent pandèmia, sí, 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 mundial. Sí, sí. O Mujer Hoy, al març del 2020, la cocooning, la tendència que explica el placer de quedar-se en casa i et convida a decorar-la i a posar-la maca per tu fer el teu cocooning. En canvi, quan vas al Japó i veus que són uns friquis que porten 20 anys sense sortir de casa... És preocupant, és preocupant. Clar, clar. És xungo i és socialment no acceptat. Ja, bueno, quan li poses un nom cookie, passa a ser cookie. Sí, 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 totalment, és tendència. Si dir-li cocooning... Cocooning. Cocooning... És que, no, és que estàs bé del cap, normalment. Clar, estàs bé del cap fins que... A no ser que llegeixis Mujer Hoy, que probablement no. Suposo que la diferència és el temps que et passes fent cocooning, no? Clar. Sí, sí. Perquè sí, si sí. estàs fent cocooning 35 anys, doncs ja, no, ja és un hikikomori, com es digui. Hikikomori. Sí. He intentat buscar què significa per separat, perquè normalment els japonesos fan, tenen paraules... No, sí, ho deia, que... ho deia, ja ho he llegit. És que no escoltes, no escoltes el podcast. No, és que perquè ho estava buscant mentre m'ho deies i no t'he escoltat. Quina crítica a la societat. Què vol dir? Ara no ho repetirem. Ara no ho repetirem. Ara no ho repetirem. Oh. No, volia dir que el 2014... l'Hospital del Mar de Barcelona sí que va fer un estudi sobre el hikikomori aquest. Hikikomori. Hikikomori a Catalunya. I llavors, tot i que és una cosa que diuen que és molt complicada de controlar, perquè hi ha gent que està a cada casa i no pots accedir a aquestes Clar. Cases o no busquen mai ajuda professional, per tant, estan ocults. Tu Clar. Potser cada dia passes per una casa on hi ha algú tancat voluntàriament. Perquè el cocooning vol dir d'aquells que truca el cartell no obren, perquè... Clar, també, també. Jo ho he fet moltes vegades. Llavors, deien que aquest estudi de l'Hospital del Mar l'any 2014, torno a dir, estimava que hi havia 164 casos a Catalunya. I que la majoria eren homes i això, el promedio de aislamiento era de 39,3 mesos, el que serien 3 anys de no sortir de casa. Però, clar, zero. Zero. Zero, zero. Zero, zero, en teoria zero. I finestres abaixades, també. Però abans era artificial. Més difícil comprar per internet, o sigui, imagina't. Sí, sí, clar. Per això, si això era el 2014, imagina't ara, i amb tot el confinament i la dèria que ha comportat per molta gent, que nosaltres estem aquí tranquil·lament compartint un cafè, però hi ha molta gent que s'ha preocupat moltíssim i s'ha ratllat moltíssim amb la pandèmia. Clar, i jo he de dir també que molts hikikomori que no són hikikomori són la molta gent gran. Això, sí. Hi ha anuncis al metro que posa confinat forçats. Des del 2014. Sí. Pues és això, eh? Sí, sí. I és xungo, això, pobrets. Els hikikomori són aquells que després els hi ha algun veí que diu ui, aquí fa una mica de peste i entren i porta mort. Crims. 18 mesos, no sé. Pues I sí, ja pues està sí. ja fent... Xup, criant xup. Malves, literal, o sigui, si li estan sortint malves del cos. Està fermentant. Està...
Està brewing. Clar, llavors és el debat d'aquestes coses tan guais que ens porta el home office, que em fa molta gràcia l'eufemisme de treballar des de casa. Però veus, és posar-li noms en anglès, llavors ja sona cookie. Ja, per això, per això. Home office és una puta merda. Ja està, ja ho he dit. Per què? Tens experiència en sí. el tema? Bueno, a mi... O sigui, si fer home office està molt bé si viu sol, però si ja estàs acompanyat de gent, costa. És difícil. És veritat. Bueno. A més, acabes sent tu el que fas tots els recats de la casa... Els recats! Encàrrecs. Encàrrecs. O recados. Però sí. Si ho dius, diu malament. Exacte. Doncs recados. Direm recados. Els recados. Doncs això, però aprofitant aquestes noves tendències de, bueno, ara lo compro todo por Amazon, ara miro només Netflix, hi ha gent que això, que s'està recluint, i es perd la part de socialització. I us volia preguntar si vosaltres, durant el confinament, la forçàveu una mica, aquesta part de... De no socialitzar-se. O de fer-ho. Encara que estigui a casa i no m'hi gusto un jitsi, potser em forço a fer un vermut o un algo. Sí. Sí, jo crec que ara estic com intentant recordar què feia, però sí que de tant en tant feia... Tu, a més, Pau, vas passar força dies sense sortir sí, de casa. Sí, jo vaig fer cocooning. 40 i pico dies, em sembla. Vaig passar quasi 2 mesos, crec. Sí. Sense posar el peu al carrer. He de dir que, sí, sense posar el peu al carrer, perquè vivíem els pares i doncs ells feien els recados. Aquí estàs de... Però he de dir que el primer dia que vaig sortir de casa va ser per venir a comprar llibres a la Llama. Molt bé! Això és totalment real. Em vaig venir amb els guants de làtex, cap amb la mascareta... Cap programa sense la seva menció a la Llama. I he de dir que se'm va fer llaga als peus, perquè no m'havia posat les bambes des de feia 2 mesos. Boníssim! Se'm va fer llaga als peus, vaig haver de parar al Gran Via, treure'm les sabates... Boníssim! Sí, plorar una mica... Em sembla boníssim. Sí, interessant. Però sí que quedàvem amb amics a fer el vermut... O quedava amb l'Anna, la meva parella, per mirar pel·lícules, vull dir, fèiem tot de merdes, que ara ja no es fan. Jo quedava amb els meus amics, atenció, per fer esport, fins que vaig enviar-los a merda. Sí. Això crec que ho vam parlar quan parlàvem del body flow. De l'Animal Crossing. Animal Crossing. Body flow. Animal flow. Animal, no me'n recordo. Animal flow. És igual, així... Sí, però és veritat que hi ha gent que quedava per fer esport. Per fer esport, jo, cadascú des de casa seva, eh? Sí, entenc? Clar, òbviament. Clar. Jo, durant el confinament, em vaig adonar... O sigui, vaig baixar els nivells d'estrès per una banda, però els vaig pujar per l'altra, perquè a mi la situació m'atabalava molt. I era tota aquella gent també... Hi havia tota aquella gent que sempre... Ja veuràs que ens han dit... No sé, portem un mes, ja veuràs, saps? Els tremendistes! Ja veuràs, que al final era... Mira, ja veuràs, no cal que m'ho expliquis. Perquè a mi m'agafa més ansietat. Efectivament. Però sí que és cert que quan vam haver de tornar a socialitzar va ser com... Quina mandra ara, de cop, haver-me de vestir per sortir al carrer i trobar-me amb la gent. Encara costa, a vegades. Sí. Encara estàs bueno, a casa jo, molt tranquil. Un hàbit que he agafat bo del confinament és anar més amb xàndal. Em pensava que era la lectura. No, anar més en xandall. No, llegir, vaig llegir un munt, òbviament, gràcies a Déu. Ser una quilla. No, però, joder, vaig a comprar, però no cal que em posi texans, tio, vaig amb xandall a comprar, què m'importa, saps? Jo és que m'he de comprar. Ja està. O sigui, he après a anar una mica més còmode, que a vegades... Després hi ha un altre tema també bastant... Corramos en estúpido verbo. Dades per enmascarar el tema. Según el informe Tendencias del Consumidor 2020, presentado por Nielsen, que no sé qui és, això... Los españoles ya hacemos 6 comidas al mes en casa que no han sido preparadas por nosotros. Per tant, molta... 6 al mes, em semblen poques. Com que sí? No ho he entès. De mitjana, 6 àpats al mes... que o els has demanat a domicili són precuinats. Precuinats, vale. Ah, vale. O sigui, no parla de sortir fora a menjar. No. Ui, llavors em sembla molt. Déu-n'hi-do. Sí. I això és la mitjana, o sigui, hi haurà gent que tot el que mengi serà... Sí. Serà... Sí, sempre hi ha el típic que diu jo és que no cuino, però llavors menges a casa, llavors demanes, no? Suposo, no ho sé. No sé, deuen cobrar 3.000 euros al mes, aquesta gent, suposo, perquè... Diem 3.000 euros. Jo m'he de calcular molt bé què demanaré aquell mes perquè m'ha sortit a compte el pal. No, és que ja la setmana passada ja vaig demanar de menjar, ja no puc. Anticipar antojos, sí, eh? Sí, perquè sí, no? He de dir que hem dit 3.000 euros al mes com si fos un milionari, però clar, perquè jo cobro una misèria i m'ho he de pensar, si cobrés 3.000 euros al mes, potser demanaria cada setmana. Sí, però... potser sí. Què demaneu quan demaneu per... Jo no, que us portin menjar? Jo poc.
Jo poc, jo soc molt... No, què, 90s. Què, què? O sigui, jo qui, poc quin, i quin pizzas, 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 perquè són molt 90s. Sí, pizzas. Sobretot pizzas. Sí. Alguna hamburguesa ha demanat, alguna cosa xinesa... Mm-hmm. I sushi, potser, alguna jo vegada. Jo sushi. Jo molt sempre bé. Sushi. Però normalment pizzas. Sempre. 90% no, ja. Pizzas. És que la meva companya de pis té un bar que fan pizzas. Què he de fer? O sigui, en tot cas m'ha portat la pizza a ella a casa, però... Ah. Però sí, demano sushi. Perquè no en sé fer. N'he d'aprendre, eh? Però no en sé fer, bueno, encara. Molt bé. Continua, Carlos. Sí. No, no tinc res més a dir. O sigui... Ah, no tinc res més a dir? No, no. Pues queda temps, molt... eh? Se'ns ha quedat curtet, això, eh? Vaja, no, doncs pues parlem de... Quin desastre. He cremat els barcos molt d'hora. No, anem molt a parar, per exemple, els hikikomori aquests. Sí. És un tema molt interessant. Sí, sí, sí. I per què els hi passa? A veure, on està el paper del hikikomori? Veure, ja m'ho llegeixo jo perquè no m'has volgut tornar a explicar. Hikikomori. No, però... Wikipedia. O sigui, a mi em fascina aquest tema perquè moltes vegades són joves que de tema gamings i tal, es queden sí. molt tancats. No, veus, no m'ho has explicat. I es queden o a casa els pares, o sigui, però dic que no estan sols a casa, que es queden dintre l'habitació només... Sí. Mm? I els hi passen el menjar per sota la porta, o vull dir que... Per què? No entenc per què volen aïllar-se completament. El que he llegit en un article és que, sobretot això que deies del paper d'internet, de que a internet poden crear-se la seva pròpia identitat. Poden fingir ser qui no són. Sí. I potser a internet són un fucker viajador del mundo i és un tio que no surt i que té les persianes tancades. O trolls, no? També. Sí. Sí. I aquestes identitats falses d'internet que afavoreixen la reclusió. Clar. I segurament molts també deuen com voler ser els millors jugant en algun joc o no? Es queden tot el dia allà tancats. Perquè segurament, sí. si estan amb les persianes baixades, perden els horaris. Sí. No? Poden dormir quan els hi surti del rabo, perquè tots són homes. No? Però... Hi ha una sèrie, un anime, bastant guai, que, o sigui, no parla explícitament d'això, de fet la història va de lo que passa en el joc, però és sobre més o menys això de gent que es posa un casco d'aquests i a lo millor es passen tot el dia jugant, o sigui, és en realitat virtual, per dir-t'ho així. Llavors, ui, simplement es posen això, un casco i es... no, però, o sigui, realitat virtual de la guai, del futuro, que et poses un casco, t'estires al llit i passa todo dentro del casco, saps? Vale. Llavors vaig viatjant amb un món i no sé què, i allà pues, tries lo que ets i tal. Però sí que la primera temporada és xula, perquè parla d'això del senyor que ha fet el joc, que els queda, o sigui, el segresta dins del joc i no sé què. Uh-huh. Però fan, o sigui, és allò que sempre diem, no? La gent escriu i parla del que sap. Pues aquí igual, sempre surten moltes històries d'aquestes quan en els japonesos, o sigui... pel·lis o animes o el que sigui, perquè ho tenen molt normalitzat. Clar. I tenen molt normalitzat també els llocs estrets i petits. Clar, o sigui, després sortir al carrer és com... Clar, sí. No, però vull dir, o sigui, a vegades potser no fan hikikomori, però viuen en un pis que està tot... O sigui, viure en un estudi d'aquests cutríssims que per nosaltres sembla una cosa molt loca, per ells és molt normal. Clar, jo he vist que viuen en pisos mega petits, sí. O sigui, en plan que tens el llit al costat del lavabo... Vull dir, no, tens... el llit plegat a la paret, per caminar, perquè si no, no pots fer res per més. Per caminar tens 1 o 2 metres quadrats, sí, com a sí. molt. Sí, sí. Però quin agòbio, no? I tot i així es volen quedar tancats, vull dir, això és el que em flipa. O tenen hotels de migdiades, que són com... Ui, jo ho trobo això... completament exportable perquè sóc molt fan. És que fan. S'ha fet aquí, sí, n'hi ha un, sí. però no sé si l'han tancat, potser. Bueno, Covid, no és no Covid friendly. No hi vas anar, Carlos. No hi vaig anar, no però vas recuperar jo soc molt, m'agraden molt les siestes, sóc molt fan de les siestes, per tant, em sembla, això, una cortineta, un sofà, jo m'apanyo. Però i la gent roncant, tu? Això? Jo vaig estar advocant per una cosa així a la universitat. O sigui, 4 anys d'universitat, quan a la Pompeu, per si hi ha algú aquí també com nosaltres que és exalumne a la Pompeu, ens passa que els horaris són una putíssima merda. I hi havia dies que m'estava de 8 del matí a 8 del vespre a la universitat, però després de dinar tenia 4 hores lliures. Mm. I la de vegades que havia dit jo el que pagaria jo ara per una habitacioneta, amb per un llitet, 4 d'això... De la Pompeu. Sí. Sí. Sí, sí. O la plaça, si feia sol, no? Sí, és veritat, també havíem fet el lagart també a fora. O a l'hivern, sí, sobretot. Està sí, molt l'hivern. A la biblioteca, les sales aquelles d'estudi, que estaven allà al mig, sales totes de vidre, però és igual, et fots allà a dormir i ens la suda.
programa s'està convertint en un remember ara mateix. Universitari. Perquè havíem d'omplir temps. Podem acabar, hem parlat de Pokémons, podem reprendre Pokémons. Parlem de Pokémons. No, espera, el que reprenem és que, veus, o sigui, aquí diu, jo això ja t'ho havia sentit, que ho has dit, que fica hikikomori, literalmente, apartarse, estar recluido. Però és que això ho he dit jo. És a dir, aislamiento... Sí, però el que jo volia dir és que els japonesos moltes paraules que tenen són compostes i que a lo millor hiki vol dir una cosa i komori vol dir una altra. De fet, he buscat komori vol dir, com es diu, babysitter. Només és que ho tinc en anglès. Babysitter. Però hiki... Mainadera. Mainadera. Mainadera, sí, cangur, mainadera, però no sé el que vol dir l'altre, perquè aquest diccionari que tinc és com molt estrany. Mainadera o cangur no m'acaba de quadrar. Si fico hiki... No sé com deu continuar la paraula. Potser és hiko, espera... Hiko és boy, boy, o sigui, noi. International, no. Gemma, estàs perdent l'oportunitat de parlar sobre Pokémon. Però voleu que refem més noms de Pokémon? No, jo vaig, jo vaig. Vale, què va passar si la muntanya no va a Mahoma, o no sé com era la dita, la muntanya va a Mahoma... No, si Mahoma no va a la muntanya va a Mahoma. No? El 2016 Nintendo va treure Pokémon Go. I cert, és veritat. Un article de això. El Mundo... destaca que hi ha gent que eren hikikomori, gamers, en aquest cas, que va ser l'excusa perfecta per sortir de casa a caçar Pokémon. És que hi havia molta gent que cada cop anava a passejar hores i hores per buscar Pokémon. Sí, sí. Però, anaves caminant pel carrer, de cop hi havia 40 persones al costat d'una font. I és com, per sortir a caminar i per socialitzar, perquè et podies trobar amb gent, intercanviar coses i lluitar entre tu i vosaltres i aquestes jo, coses. O sigui... Mira, aquest matí, sortint del metro, he vist una dona que anava amb el Pokémon Go obert. Clar. Encara queden Pokémon? 2021. I tant. Sí, i sí, tant. Clar. No, és que 5 anys mentides, ja que fa Carlos, això. No es captura. Ah. Vale. No, clar, no en van surt, també es van inventar Pokémons nous, també. Clar, però a mi... més, hi ha Pokémons que només surten en unes hores, n'hi ha que només surten en unes zones... I ha de dir que m'ha sorprès que era una dona que rondava els 50 anys. Què passa? Hi ha vist molta gent cap gran, problema, eh? Però m'ha fet gràcia. Bueno, o sigui, és un una cosa incentiu. Que... És, imagina't, com allò que van començar a fer, que els mòbils et contaven les passes que feies... Sí. Doncs amb aquest, a més, et compta les passes i et t'obre un huevo de Pokémon i te regala un, no patir. Pues això està bé. De fet, ja... Ara vaig a parlar de Harry Potter. Per fer-me parlar. Gamificar les passejades. No, van fer el Pokémon Go versió Harry Potter. Ui, no, sona molt fort. Ai. Però sí. I és més o menys el mateix. Bueno. Que havies de caçar? No, és, bueno, és animals molt llarg. Fantàstics. És molt llarg d'explicar, sí. Vas caçant fènics animals. I coses d'aquestes. Però, i això, el Pokémon Go, no sé si ho van fer, però jo durant el confinament jugava aquest joc i el que van fer però va si ser... Però si no podies sortir? Espera, toma, què és el que vaig a dir? El que van fer... Estàs expectativa. O sigui, el joc, bàsicament, tant el Pokémon Go com aquest altre, el que fas és que tu vas pel carrer, trobes els Pokémons i, a més, hi ha llocs, localitzacions específiques, que són, en el cas de Pokémon Go, gimnasos, i en el cas de Harry Potter, castells. Vale? Llavors, el que van fer és que aquests castells o gimnasos estaven disponibles sense moure't. Tenies un botó que et permetia anar-hi, anar a un, que no era cap lloc en concret, anar a un, i allà podies lluitar i no sé què, perquè tècnicament no podies sortir. Vale. Llavors van, o sigui, que es van enrotllar també aquest d'això, perquè van veure que el joc se n'anava a la puta merda per culpa del confinament, i van dir, anem a donar-hi un incentiu. O sigui, evidentment. Que, sí. Podrien haver fet un Pokémon Go de Covid. Anar a caçar el Covid. Anar a caçar vacunes. Es van a caçar vacunes i a matar virus. La cura, la caçadora de vacunes. Pues sí. Pues amb això ja estaríem, eh? Sí, ja no. Has vist com hem allargat això? Ho has vist, Sí, ho hem salvat al final. Ho hem suat una mica, però bé. Sí, hi ha hagut un moment força avorrit. Hi ha hagut una vall, però ja després hem remunat. Hem d'avisar alguna cosa de que arribem ja cap al final de la temporada. Bueno, que fa calor i ja tenim ganes de vacances. Hem de dir això. Sí, hem de dir això. Amb la boca petita. Estem cansats, però vull dir... No, a veure, cansats no estem, però se'ns estan acabant els temes. El Pau està estressat. Tot i que hem començat... El febrer vam començar, no? El març. M'imagina't. Sí. Pues no tocaria estar cansats. Bueno, doncs proposeu-nos més temes. Ja farem una altra story. Sí. Ja, així. Va. No estem. I no us quedeu a casa. Que us doni l'aire. Vinga.